Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you. Bon dia, guapíssims. I guapíssimes. Ens en anem cap a... de martes. Ens anem... Només vull dir que el saludo, però... Ens anem a Boven a fer el voluntariat, bueno, voluntariat no, el primer workaway del viatge. Estarem allà una setmana més, treballant amb nens i a la vinya, no sabem què exactament, anirem explicant. I ens deixarà dormir i ens anirà a menjar. Sobretot menjar. Hem arribat a Boven. Doncs fiquem així amb això, els dos. Bueno, aquesta serà casa nostra durant la pròxima setmana. La casa està feta per ells amb les seves mans. Ens han dit que vigilem sobretot que hi ha víbores i aranyes. Jo. Que no sé si maten molt o què, però bueno, aquí estem. It works every time. That doesn't make sense. Què estàs fent? Estem arrebossant un calefactor d'aigua per allà-lo tot. Amb què? Amb fang fet de caca de vaca, aigua bruta i arena. Vale. I palla. I no és broma. Per aquí seria un de la part. Primer matí superat. Hem caminat damunt de caca, hem remenat... Explica per què, perquè hem Vale, fet fang. perquè hi ha una casa de fang aquí, feta per ells. Una casa. Una casa de fang, no una caca de fang. Hi ha una casa feta de fang i caca. Autosostenible, la casa. Autosostenible, s'ho han fet tot ells. És molt guapa. Preciosa la casa. I hem passat el matí i el primer que hem fet ha sigut caminar damunt de fang mentre ells ens tiraven merda. Damunt nostre no. Damunt nostre no, a l'aigua. Ai, a l'aigua, al fang. I després hem seguit remenant merda, però aquest cop amb les mans, tirant-la perquè s'enganxés a la paret. I bueno, s'ha quedat bastant enganxada. Estem rebossant una caldera. Una caldera. Perquè calenta la seva pròpia aigua i així es poden menjar una calenteta de l'aigua que plou. Sí, Està guai. amb merda. Bueno, rebossem amb fang, però perquè s'enganxi bé hi ha merda de vaca. Hi ha merda de vaca. I Estem fent pudor a merda. fem pudor de merda, estem plens de merda. I ara a la tarda anem a pintar un club de bàsquet. Aquí, disfrutant de les vacances. Stings the nostrils in a good way. Ja hem acabat de pintar el terra per la festa de la uva i aquí estem a un forn de pedra que va de puta mare amb el gat. Gat. Vamos gallo, vamos gallo, vamos gallo, vamos gallo, vamos gallo. Aquí tenim la zona de jocs de la casa, amb un tobogan.
amb un pont per allà. No sé si es veu. Ja s'estan columpiant amb els nens. Avui ens toca arrebossar la casa. Així estava i així està ara, finita, com el culet d'un bebè. Sí o no? Somos ciclistas en Bowen. ¿Cómo? Boven. Bowen. Me va a pillar wifi. Vamos gallo. ¿Eh? Anem a donar-li de menjar als animals. Uri llevando un caballo, que se llama Picasso. Picasso. Hace lo que frena, sí. Hacelo. Portem el Picasso a apuntar-lo perquè... Xt! Anem? Xt! Anem? Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed No es pot moure. an horrifying Eh? news story. And I need all of you to stop what you're doing. Saluda't a la càmera. Ane, Ahí. Ane. Saluda. Hola. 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 Sisè dia de Workaway. Estem aquí collint duraznos ¿Vienes con nosotros? It's a real panther, so you know it's ¿Te good. vienes? It's quite pungent. i ara anirem a fer el sopar amb la Nelei. Anelei. Good way. Di hola, Nelei. Brian, I'm gonna be honest with you. Di hola. That smells like pure gas. Di hola. Cámara. 60% of the time, Hola. Saludos. every Hola. time. Makes sense. Naranja escuela. Ah, si és l'altre, són molt grossos aquests. Saluda. Hola. Ah, hacer video ahora, ¿no podés? Saluda. Ven aquí. ¿Cómo andan Sí. todos allá? Buen día, guapísimos. Ah, Di algo. Saluda. hola. Hola. ¿O no que soy lindo? Se llama Liu Wei.
Liue. Bowen. Digo Uriel. Oriol. Uriol. Avui toca dia de piscina. 1 de febrer, 32 graus. Espera. Saluda. Hola, amigos. Buenos días, Cataluña. Buenos días, Cataluña. Desde Bowen. ¿Ah? ¿Desde dónde? Desde Bowen. Argentina. Argentina, General Bjorn Mendoza. Bueno, Venimos de la pileta. sí. ¿Qué es la pileta? Pero que no lo saben. Ojo, no lo van a saber. No lo saben qué es la pileta. La piscina, bueno. Es la piscina. Saludamos también a la candidata de San Pedro de la Tuel. Angelina Nair Rosales, 21 años, ojos color marrones claros, 1,63 m de estatura. cabellos castaños oscuros. Estudia segundo año de profesorado de nivel inicial. Su hobby, caminar y escuchar música. España es lo mejor. Así. Bon dia, s'ha acabat el workaway. Anem a veure si podem traspassar la frontera cap a Xile. So you know it's good. It's quite pungent. It stings the nostrils in a good way.